Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra estem molt contents de poder haver celebrat la 11a edició del Premi UPF Emprèn. El premi que donem, hi ha uns que és una idea, l'altre que és ja un projecte més consolidat, que ja s'ha convertit en empresa, i la veritat que estem molt contents també perquè veiem que premiats i guardonats d'anys anteriors estan fent créixer i desenvolupant les seves empreses d'una manera molt exitosa. La necessitat detectada per crear el projecte de Mufio va ser que vam trobar que Barcelona disposa d'una gran oferta de mobilitat, però que després aquests operadors, cadascun d'ells, es relacionen d'una forma diferent amb l'usuari. El projecte Mufio és una plataforma que integra tota aquesta oferta de mobilitat en una sola aplicació i et permet planificar, reservar, pagar i validar el transport per una sola aplicació. Basquiat és la primera plataforma web en oferir futures col·leccions de moda a preu reduït, i això ho fem perquè pensem que la indústria beneficia actualment els compradors que compren tard. Vam començar a contactar amb marques fa un any i des de llavors estem creixent molt ràpid i tenim ja socis de 48 països. El premi que hem rebut, que estem superagraïts, el destinarem sobretot per crear i millorar aquest pilot de l'aplicació, que és el centre del servei que ofereix Mufio, i llavors poder-lo presentar en aquesta ronda de finançament. Els diners ens van molt bé per fer extres que no hauríem fet, com millorar la web abans d'hora, però sobretot ens donen oxigen per la pròxima ronda. Una altra cosa curiosa és que cada vegada gent més jove guanya els premis. Gent que es planteja l'emprenedoria com una sortida professional, cosa que abans no passava. Això també ha sigut gràcies a que la universitat ha instaurat cursos d'habilitats i cursets i tal per fomentar aquest esperit.